Sí, sobretot de veure que tots els jugadors estan bé i amb ganes ja de jugar demà i poder portar-nos els 3 punts. Bueno, els jugadors han tingut més fatiga, més sudoració, no deixen d'haver passat alguns d'ells una enfermedad i els demés, doncs, aquesta inactivitat es nota bastant. Però jo crec que hem arribat al final de la setmana amb una condició òptima i estem preparats per competir demà. Sí, jo no crec que hagi competit ni com jugador ni com entrenador amb un camp d'aquestes mesures. Crec que és 45 per 90, inclús jo crec que és una mica més estret. Però bé, tenim que anar allà, adaptar-nos i fer el millor possible per aconseguir la victòria, que és el que necessitem ara. Sí, són circumstàncies que ens estem trobant amb aquest principi de temporada, que estan sent un repte, no? I el jugar demà a Gènova no deixa de ser un mes, és una novetat i l'important és que tinguem molta concentració, que crec que aquesta setmana hem treballat tots els aspectes que poden ser positius per trobar avantatges al partit i simplement és un repte més, com tu dius, i vull trobar la victòria i tornar demà amb 3 punts. És un rival que coneix bé casa seva, no? Això ja és important. Té molta, molta empenta, és un equip que juga molt ràpid, que vol trobar l'àrea contrària molt ràpid i bé, sobretot el tema de l'adaptació. És un equip que entrena i juga en aquest camp i jugadors amb moltes ganes, molta il·lusió i, com sempre dic, el plus de jugar contra nosaltres, aquesta motivació pot jugar també al seu favor. Nosaltres també hem de superar tots aquests paràmetres que ells tenen en un principi que són com avantatjosos i equilibrar el partit i després mostrar la nostra superioritat. Sí, juguem ja. Hem de descansar bé, aixecar-nos amb força, il·lusió, menjar bé i preparar el partit mentalment, que és aquestes hores del matí que tindrem entre el vol i el viatge en autobús. Hem d'estar preparats per entrar al partit, sobretot ja amb les coses clares i molt concentrats. Gràcies.